Soc la Xènia. La meva vida era molt tranquil·la. Tot depenia de passar-m'ho bé amb els meus amics i no fer enfadar els meus pares portant-me malament. El que més m'agradava era aixecar-me al matí i veure per la finestra si a la nit havia passat alguna cosa estranya. La resta, tot normal. L'escola és l'escola. Hem de treballar! Calleu! No ho fer bé! M'avorreixo! Tinc gana! És hora del pati! Aquí estem amb el projecte Força Teatre en aquest quart any de consolidació del projecte a l'Escola Collazo i Gil. Hem fet les presentacions meravelloses amb aquests joves i dir que gràcies a que hi ha un pla de barris darrere, una caixa d'eines, l'Arnau itinerant, en la gestió d'aquest projecte podem fer un treball aprofundit a les escoles amb teatre, teatre a l'oprimit, teatre social i teatre activista. Però un dia tot va canviar de cop. Mireu que il·luminat! El riu s'ha estat esbordat. Força Teatre és un reforç de la llengua a l'escola a través del joc i del teatre. Ens sembla molt important que a través de la llengua juguem, ens divertim, inventem i creem històries. Un fornet de menjar! És clar! Aquella borrasca va destrossar casa nostra. Va ser terrible. Segon, és una eina de cohesió a nivell escolar. Els joves comencen a treballar en equip, a treballar valors i sobretot habilitats socials. Escolta, solidaritat, no competició, coses que són molt difícils a aquesta edat, doncs crec que ho aconseguim amb el teatre. L'aigua ho ha engullit tot. Sembla que la natura s'ha enfadat de veritat. La terra està completament arrasada, és com un desert. Les cases caigudes destruïdes. Com cada any hem tornat a treballar amb els 2 cinquens i amb les tutores molt implicades en el procés. O sigui que les tutores d'alguna manera el que tractàvem al teatre ho complementaven a classe i el que tocaven a classe ho complementàvem al teatre. És un treball transversal entre les tutores, l'escola i el teatre. Confieu en mi. Vicky, mira per on entrar. Ajuda. És l'alcaldessa. Hola, senyora alcaldessa. Molta gent ven cap a la fàbrica. Molta gent ve cap aquí. Un moment. I el que ha fet la Xènia ens ha donat molta força. I qui us deixarà dir res? No volem res deixar, res de res. Res de res, ja que us indiqueu gràcies a les nostres desgràcies. Les obres que hem fet aquest any són de reflexió sobre el medi ambient. Ens hem basat en la Dana de València perquè els joves vegin i entenguin i puguin entendre què és la solidaritat en un moment d'una catàstrofe climàtica com ha estat en aquest any a València. L'obra es centra sobretot en això, en la solidaritat i una mica la reflexió de canvi climàtic. Veient tot això, vam entendre que no ens podíem quedar de braços creuats. Sabíem que la feina real la faríem nosaltres i no els que vindran després. I tots els veïns ens van posar en marxa. La segona obra era una missió espacial, és una obra més fantàstica, on un grup d'astronautes dirigits per l'Agència Espacial van a buscar un planeta nou per poder viure. Són Sevillada, Jandy Sevillada. Per tant, aquesta història parla d'un grup d'humans que van a buscar un planeta nou per viure. ये वाली कहानी जाती है कि
बच्चे जाएंगे एक और प्लानेटा ढूंढने जहाँ पर रह सके। Esperem que us agradi, poseu els mòbils en silenci, mòbils sisplau. अपने मोबाइल साइलेंस पे लगा दो प्लीज और हम होप करते हैं आपको पसंद आए। Moltes gràcies a aquesta gran traductora, un aplaudiment. Traductora i actriu. Gràcies, anem a començar l'obra. Sisplau, silenci, us esteu portant superbé. També ens ha servit com a reflexió per pensar cap a on va la Terra, com hem de vigilar tot el canvi climàtic i com si seguim així d'aquí uns anys no tindrem planeta per viure. Benvinguts, notícies molt actuals. Avui primer de gener són les 2050. No plou fa 2 anys, el preu de l'aigua no para de pujar. Fa molta calor. La situació del planeta continua sent molt delicada. La gent està desesperada. Tot es crema, anem al carrer. Ha estat una reflexió molt maca en grup i també molt fantàstica i molt lúdica perquè hem fet un viatge a buscar un planeta nou per viure. Bon dia, Valents. Preparats per marxar demà? Bon dia, com esteu? El món està origot a vosaltres. Com bé sabeu, la vida a la Terra és més difícil cada dia. La vostra missió és trobar un nou planeta per viure. Pero filla, on estàs? Mama, no et puc dir, que és un secret. Però és portar tot? Sí, mama. Files de sol, tot? Sí, mama. Però sobretot et portaràs bé? Sí, mama, em portaré bé. Preparats. 5, 4, 3, 2, 1... Sembla que no s'hi va explicar. Sempre les orelles. Menys el timbre. Enlairament correcte. Sabeu collir, que tot anirà bé. Jo sempre destaco que el procés sempre li dona més força als que acaben d'arribar. O sigui, des de Per Tothom treballem que aquests nens que arriben sense coneixement de la llengua, sense coneixement de la cultura, el teatre els hi permet avançar molt. Jo sempre valoro que el procés que han fet 4 o 5 xavals que van arribar petitets sense parlar res, han sortit parlant català, parlant castellà, jugant. I això ho valoro molt. Aquesta escola fa una gran feina en quant a alumnes acabats d'arribar d'altres països que es sentin a casa. Sempre valoro molt això. Aquest any ha estat també un repte per això, amb nens que començaven de zero de llenguatge i ja ho veureu al vídeo, han acabat molt bé. Moltes gràcies també per la col·laboració de l'aula d'acollida, la col·laboració de professors en habilitats pels joves. Aquest sobre l'obrigueu quan hàgiu trobat un planeta. El vostre deure és trobar tots els rastres d'éssers vius. I si trobéssiu un alienígena, n'heu de portar viu o mort. Són les ordres de l'agència especial i no es poden desobeir. Bé, companys, són ordres molt fortes les que haurem de fer servir la força. Això no ens havien dit, potser no havia vingut. Bé, i què farem? Ja estem aquí. Crec que és per destacar que una mica des del teatre el que intentem més és que hi hagi una cooperació total i que hi hagi grup al teatre. O sigui, tenim a vegades problemes perquè la gent vol ser protagonista o no fer teatre, però que tots agafin la responsabilitat de fer un treball coral, de tots tenen la seva importància participant i tots són molt importants per l'obra, si això ho aconseguim és meravellós. Aleshores, eines de no renyar l'altre, eines de ser solidari, eines d'implicar-se en el procés, crec que és el que ens permet el teatre, aquest gran treball col·lectiu que a vegades si és un esport és competició, doncs aquí no competim, aquí juguem i creem entre totes. Sí, estem bé. La temperatura és ideal, hi ha bon oxigen. Per nosaltres
realment crec que a tots ens afecta la situació actual de les escoles, tota la lluita que estan fent el professorat, d'alguna manera, també ens ha impedit portar un ritme normal. Els profes van desbordats, les escoles els hi falten recursos, els teatres podríem tenir més material, encara que aquest és un gran teatre, crec que podríem millorar les condicions del teatre i crec que es podria millorar moltes cosetes, però crec que ho hem fet bastant bé aquest any. A mi el que més m'ha agradat és destruir la màquina excavadora perquè no tiri les cases i fer una de les protagonistes. A mi el que més m'ha agradat és ser protagonista i també fer un bon acte de protagonista. El que més m'ha agradat és fer l'alcaldessa i fer la mare. Quan jo tenia por a tot i al final quan vaig deixar el por vaig protegir els alienígenes. Fer de periodista i també fer de mamà. El que més m'ha agradat a mi és ser el cap de l'Agència Espacial i Expedicionari E2. El que més m'ha agradat és aprendre a aixecar la veu i no tenir vergonya a l'actuar. A mi m'ha agradat molt fer els jocs i passar més temps amb els meus companys i actuar davant de tot perquè el nostre esforç durant un any sigui recordat. El joc de la rotllana, jo feia un soroll he, hi, ho, i l'altre si dic he, l'altre dicia hi. I si dicia hi i feia una marca, pues ell dicia hi. Fèiem un joc que es diu Simón dice, però el Jordi el va canviar per que dicia Jordi diu i teníem que copiar. Quan ell dicia Simón, Jordi diu, feia marca, ell deia. Jordi diu que correm i tothom corre. Havíem jugat a un joc que es deia de si tu senyalaves era com de senyes i si no respondies molt ràpid perdies i tenies que anar a un altre lloc. A mi m'ha agradat tot, i més el que ens hem estat treballant fa molt temps i ha sigut molt divertit i a més amb el Jordi, que ha sigut una persona molt divertida.